Vinga, i aquests també, Va, Santa Cristina! Va, Santa Cris! Hòstia, pedazo de l'araña. Ho sento, Ho sento, Aranyita, pobreta. Tota la seva feina, toma per cul. Fotos a Flish, me cago en todo lo que se menea. Ah, no. Digo, ya está, ya he puesto, me cago en todo. Que pinten la barca de otro color, joder. La puta. Huevecillos, no? Que hi ha? De què animalit serà? Hi ha uns ous així vermells. Sí, no sé. Després... Deuen ser de granota o... No sé. Però estan com secs, Molt bé. Ai, vinga, noi! No us pareu, no! Vinga, amunt! Hosti, aquí hem parat un... Vinga! I va, joder. Ja! Vinga, va. Ja! Què diu? Què ha dit? Que no han fet la... Què ha passat? Li han donat el crono a la sortida i a l'arribada no li han pitjat a cap temps. No hi ha temps de la crono. ¿De la vostra? ¿Qué me estás contando? Hòstia, però no... I es repeteixen les cronos?
Hòstia puta, nen. És una puta vergonya, tio, putos jutges, Però tio. és que És són una uns vergonya. inútils, si són uns inútils. És una vergonya. Amb el que cobren, ¡Va Santa Cristina! ¡Vamos! ¡Va Santa Cris! Mira que bé que van. Hòstia, que bé que van. Molt bé. Molt bé, eh? Molt bé. Molt bé. Quin puto canvi, xaval.